Què tal? Benvinguts, bona nit. No hi haurà, de moment, nous autobusos a Terrassa. L'oposició a l'Ajuntament de Terrassa ha tombat la moció de compra d'autobusos que havia proposat el govern local. PSC i Convergència i Unió proposaven comprar 6 vehicles híbrids. Al final no hi ha hagut acord i el dictamen s'ha desestimat. La renovació de la flota d'autobusos de TMS, per tant, haurà d'esperar. Ho expliquem de seguida, abans però el sumari. L'expocerimònia 2016 torna els dies 30 i 31 de gener al recinte Firal i participaran professionals d'agències de viatges, organització d'esdeveniments i responsables d'altres serveis vinculats. El Terrassa està obligat a sumar 3 punts per apropar-se al play-off davant la Unió Esportiva Rubí. Els de José Luis Duque s'enfronten a un rival que necessita guanyar per no caure en llocs de descens. Aquest dissabte el Club Natació Terrassa buscarà defensar el tercer lloc a la piscina del Real Canoe i ho haurà de fer amb els dubtes dels dos boies de l'equip, Agustí Periques i Ricard Alarcón, amb molèsties. Diumenge s'entreguen els Premis Gaudí. Entre les nominades a millor pel·lícula hi ha l'òpera prima del terrassenc Sergi Pérez. En millor curtmetratge hi trobem Nada S.A. de l'agarenc Caie Casas. No hi ha hagut acord entre els partits polítics terrassencs i, de moment, no es compraran nous autobusos. L'equip de govern volia comprar-ne 15 de nous, 6 dels quals havien de ser híbrids. Però Terrassa en Comú vol que es comprin més vehicles d'aquesta tecnologia, menys contaminants, i Ciutadans, en canvi, prefereix que en siguin més per estalviar econòmicament. La compra d'autobusos de TMS haurà d'esperar. El dictamen presentat per l'equip de govern, PSC i Convergència ha estat desestimat per la resta de forces amb representació a l'Ajuntament per diferents motius. L'equip de govern proposava la compra de 15 nous vehicles, 6 d'ells híbrids, des d'ara i fins al 2017, per valor de 4,4 milions d'euros. Arran d'aquesta proposta es presenten o apareixen, crec que, dues esmenes, una de Ciutadans i una altra de Terrassa en Comú. Les dues van en sentit totalment contrari, per tant, reforça la nostra proposta que creiem que és la més equilibrada. És a dir, és una proposta, com es veurà després, que té en compte tant l'equilibri pressupostari, la inversió a 12 anys, amortitzada a 12 anys, com els criteris mediambientals. Terrassa en Comú ha presentat una esmena demanant una aposta més decidida per la nova tecnologia, adquirint 14 vehicles d'aquestes característiques, perquè la diferència pressupostària està fixada en 400.000 euros, que es podrien amortitzar en 12 anys i el benefici mediambiental seria incalculable. I aquesta és una decisió finalista. Finalista que demostra compromís o no amb un determinat model de ciutat, i que les xifres econòmiques, sent tan baixes com són, creiem que no són un argument suficient. I per tant, els demanem que s'ho repensin. I jo li he dit cordialment al senyor Armengol, jo crec que la decisió que presenten no és equilibrada, és mediocre. Mediocre en el sentit que és de mitjana qualitat, que es queda al mig del lloc, que vol però no pot. Ciutadans també ha presentat una esmena, però totalment contrària. Per aquesta formació és més important l'estalvi pressupostari que signifiquen els vehicles dièsel i consideren que els híbrids, encara experimentals, haurien de ser només 2. Que a medio plazo parece que es una gran inversión comprar 6 autobuses híbridos y resulta que cuando pasen 10 años es la ruina de este ayuntamiento y resulta que nos va a costar el doble. Por lo tanto, nosotros no queremos hacer experimentos con esta inversión. Nosotros queremos hacer una propuesta razonable y que entendemos que pasa por una inversión mínima para probar la tecnología y, sobre todo, garantizar que al ciudadano no le va a costar más de la cuenta. Les dues esmenes han estat rebutjades per l'equip de govern, però en la discussió de la proposta s'han posat de manifest les discrepàncies. Nosaltres votarem en contra de la proposta del govern amb la voluntat que en el proper mes govern i oposició d'esquerres puguem trobar un punt intermig que s'acosti més als desitjos majoritaris d'aquest ple. La nostra posició en primer lloc sempre és de prudència. Entenem que s'aposti pel medi ambient en vehicles híbrids, però també ens preocupa el cost econòmic i la manca d'experiències suficients al respecte. L'estudi ho deixa molt clar per tenir una valoració més acurada.
Finalment, el PP s'ha abstingut, Terrassa en Comú, Esquerra Republicana Més i la CUP han votat en contra, PSC i CiU a favor. Per tant, la proposta del govern sociovergent ha estat rebutjada. Les reaccions de l'equip de govern sobre l'actitud de l'oposició per aturar la compra d'autobusos no s'ha fet esperar. El govern qualifica l'oposició d'irresponsable. Respecten el canvi d'opinió, però critiquen que no ho hagin comunicat a l'equip de govern abans del ple. Una roda de premsa sense precedents ha servit al govern per criticar l'actuació de l'oposició al ple de gener en el punt de l'ordre del dia que havia de permetre la renovació de la flota d'autobusos de TMS. Volem posar de manifest el que creiem que és una irresponsabilitat política, la decisió destructiva i imprevista i improvisada d'avortar la compra d'autobusos. Una compra que és molt necessària per reforçar un servei essencial, un servei que la mateixa oposició ha posat en entredit en més d'una ocasió. Els responsables municipals han defensat que el lloc de debat d'aquest tema és en comissió informativa i que és allà on els grups han d'expressar el sentit del seu vot. Respecten el canvi d'opinió, però el que critiquen és que no ho hagin comunicat al govern abans del ple. Per això els acusen de manca de diàleg i d'haver paralitzat una mesura necessària per a la ciutat. No podem permetre o pervertir els mecanismes democràtics i després obstaculitzar-los, perquè en realitat això no és un càstig a un equip de govern, en definitiva és un càstig a una ciutat. Que es doni la paraula de que el criteri anirà amb una línia i sense dir-ho després en el ple es modifiqui. Això penso que moralment no és sostenible, no és aconsellable i sobretot no és enganyar a l'equip de govern, és enganyar a la ciutadania. El govern assegura que d'haver-ho sabut haurien retirat la seva proposta. Amb tot, afirma que a partir d'ara començaran a treballar per acostar posicions. Per la seva banda, pel que fa a la renovació de la flota d'autobusos, Terrassa en Comú lamenta no avançar en la urgent renovació dels vehicles i no avançar cap a una ciutat més saludable i amable amb la qual apostaven amb la seva proposta. Terrassa en Comú acusa socialistes i Convergència i Unió d'actuar amb supèrbia, com si governés a majoria, menyspreant el treball, criteri i disponibilitat de la confluència d'esquerres. El grup d'Esquerra Republicana Més lamenta que l'equip de govern desaprofiti una oportunitat per prendre decisions valentes i progressistes en millora de la mobilitat i de la qualitat de l'aire. D'altra banda, també es mostren decebuts perquè cap membre del govern municipal va mostrar la més mínima solidaritat amb la regidora de la CUP, Maria Sirvent, en el debat sobre el model de policia i seguretat. Finalment, la CUP es felicita d'aconseguir fer un nou pla de seguretat a través d'un procés de participació i unes jornades ciutadanes sobre el model de seguretat policial. I aquest ple de gener ha estat el darrer per a Gabriel Turmo. El regidor popular posa fi a 20 anys de política municipal. Al setembre va patir un ictus i els metges li van recomanar que s'allunyés de qualsevol tipus d'atenció. Àlex Rodríguez li agafarà el relleu com a representant del Partit Popular a Terrassa. El popular Gabriel Turmo ja no és regidor de l'Ajuntament de Terrassa. La retirada ja l'havia anunciada ell mateix després de les eleccions municipals al maig, quan el PP es va quedar amb un sol regidor. El relleu el va fixar per mig mandat. Però al setembre Turmo va patir un ictus i els metges li van recomanar que s'allunyés de qualsevol tipus d'atenció, un consell totalment incompatible amb el ritme de la política municipal i menys en aquest mandat. Tot això ha fet accelerar el relleu. En el seu discurs de comiat, Turmo ha refermat que la seva prioritat sempre ha estat i serà Terrassa i ha reivindicat que es recuperi l'esperit de consens de ciutat com el del pacte anticrisi. De la meva experiència com a regidor en aquest Ajuntament, m'emporto amistats, grans vivències i grans experiències. També he viscut aspectes negatius, però queden àmpliament superats pels positius i per un nexe que ens uneix a tots, i que és Terrassa, i la nostra voluntat, cadascú des dels seus posicionaments, de fer de Terrassa una ciutat millor. Us vull donar les gràcies a tots per l'extraordinari bon clima de treball i de relacions personals que sempre hem tingut en aquest Ajuntament. Gràcies sempre, Terrassa. La resta de grups, excepte Ciutadans i la CUP, han adreçat unes paraules de comiat a Gabriel Turmo, totes amb algun toc d'humor, però reconeixent el seu tarannà dialogant i treballador. Des de Terrassa en Comú li voldríem fer un agraïment personal, un agraïment per el poc temps
que hem coincidit dins de la casa, però un agraïment per la teva predisponibilitat i amabilitat en els moments que ens ha tocat compartir discussió, treball, admetent les discrepàncies ideològiques, però compartint un to que a nosaltres ens ha ajudat a arribar a la casa. Fins i tot, i entiéndelo com un piropo, hi ha moments que no es parece que no eres del PP, sinó que eres de centro liberal. Jo et considero un amic, crec que m'ha après, crec que tu tens un problema, i és que et penses que el Saló de Palència és un jutjat, això t'ho he dit moltes vegades, però no ho és. Però sí que és cert que sempre has tingut aquesta visió legalista i legal, que crec que és interessant tenir també en el debat polític. Repeteixo, personalment, que et vagi molt bé, ens seguirem veient, no te'n vas, estaràs aquí, demà ens trobarem segurament passejant per aquí davant de l'Ajuntament. Gavi, molts encerts, molta sort. Que al final jo crec que les persones són molt més que la política i sempre hem trobat un espai de respecte, de companyerisme i d'amistat. I això, jo penso que en tu, que tantes vegades hem tingut diferències, sempre ho hem salvaguardat i jo penso que aquest és un aspecte molt important que no hauríem de perdre. Jo, si alguna cosa no et perdonaria, serien els teus fallos estrepitosos en els partits contra la premsa. Això és el que més m'ha molestat algun any. Avui, ciutat de Terrassa perd a un gran polític. Perd a una gran persona, però perd a un gran polític. Ho ha dit tot Xavi Matilla. És una persona que ve estant sol a l'Ajuntament en aquesta nova configuració del ple, sempre amb una preparació exquisita, i això és d'admirar. Penso que és molt difícil poder assolir el nivell de dedicació i de feina que el senyor Turmo ha assolit com a mínim des que jo ho estic veient, des que jo estic en política. Però també ho veia quan estava al despatx. En el ple de febrer, Àlex Rodríguez li agafarà el relleu com a representant del Partit Popular. Rodríguez ja va ser regidor l'últim mandat i en aquestes eleccions era el segon de la llista del PP. La regidora de Terrassa en Comú, Anna Rius, va ser retinguda el passat dia 20 de gener a l'aeroport del Prat quan estava a punt d'agafar un avió de la companyia israelí El Al Airlines. Quatre persones de la seguretat israeliana van aturar la regidora de Terrassa en Comú per tal d'interrogar-la i registrar-la durant una hora. Anna Rius tenia la intenció de desplaçar-se fins a la localitat palestina de Nablus, a Cisjordània, per tal de col·laborar en un projecte de cooperació amb Elia, una associació de suport a les dones que pateixen violència de gènere. Un cop acabat l'interrogatori i revisar-li l'equipatge, els membres de seguretat van decidir deixar-la volar. El diputat de Catalunya Sí que es Pot, Joan Josep Nuet, ha demanat explicacions al govern sobre l'experiència viscuda per Anna Rius. Hem vetllat per la incorporació d'una majoria de grups municipals en l'acord. Atenció, conductors, aquest diumenge hi haurà un tall parcial de trànsit a l'Avinguda de Barcelona per obres d'asfaltat, en concret entre la plaça de la Dona i el carrer de Jacint Elias. També a partir de diumenge i al llarg de la setmana vinent hi haurà talls de trànsit al centre per obres d'asfaltat, quedant afectats els carrers de la Rasa, Nou de Sant Pere, Teatre i Sant Llorenç, entre la Rasa i Sant Isidre. I més obres, en aquest cas, per millorar els col·lectors del carrer de Sant Quirze i de la plaça del Duret. Fins aquest divendres es fan les obres de la part sud de la Rambla d'Egara, en el tram que discorre justament per sota de la plaça del Duret. Els tècnics municipals van confirmar que el trànsit i el pas del temps han provocat desperfectes al col·lector. Les juntes presenten obertures que permeten fuites de les aigües pluvials i aquestes han generat el desplaçament de les terres d'assentament de les conduccions. Per donar solució a aquest problema, es reparen uns 100 metres lineals de col·lector mitjançant la tecnologia sense rasa, que ja s'ha utilitzat en altres ocasions a Terrassa. Aquesta tècnica consisteix en la introducció d'una mànega de fibra de vidre i resina de polièster que es polimeritza mitjançant la radiació de la llum ultraviolada. A més, no ha estat necessari tallar el trànsit en un punt de gran volum de circulació, com és la plaça del Durer. D'altra banda, i fins demà, es desenvoluparà una segona actuació similar al carrer de Sant Quirze, en el tram entre els carrers de Topete i de Puignovell. Aquest col·lector es trobava malmès, ja se'n van reparar una part l'any passat i ara es completarà la restauració. En aquest cas, sí, és necessari un tall de la via, perquè només hi ha un carril de circulació. Les dues actuacions han estat encarregades a l'empresa Aquatec, amb un pressupost total d'uns 83.000 euros.
Els guanyadors de la primera edició del concurs a la millor fotografia de Terrassa 2015, penjada a Instagram, han estat la Marta Maseres en la categoria d'arquitectura i la Marta Francès en la categoria d'experiències. El tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, ha fet l'entrega de premis aquest migdia de divendres a la Masia Freixa, al Parc de Sant Jordi. Al concurs s'han presentat un total de 806 fotografies. Els propis instagramers han pogut escollir els guanyadors a través dels seus vots. Les guanyadores s'enduran la seva fotografia marcada i una samarreta viatgera. El recinte firal s'omplirà aquest cap de setmana de propostes per a casaments amb una nova edició de l'Expo Cerimònia. Serà la que fa número 23 i participaran professionals d'empreses, d'agències de viatges, organització d'esdeveniments i responsables d'altres serveis vinculats. L'Expo Cerimònia 2016, la fira dedicada als casaments i comunions, torna aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa. En aquesta 23a edició participaran professionals d'empreses, d'agències de viatges, d'animació i organització d'esdeveniments. També hi seran presents responsables d'altres serveis vinculats com restaurants, lloguer de vehicles, detalls i invitació, floristeria, fotografia, hotels, joieries, consultoris de bellesa i vestits. La fira, organitzada per Publitesa, després d'haver rebut 2.600 visitants i 45 expositors en l'edició passada, continua un any més oferint al públic l'oferta de serveis necessaris perquè puguin organitzar una completa celebració. L'horari serà dissabte i diumenge d'11 a 2:15 de la tarda i de 5 a 9 del vespre. El preu de l'entrada serà de 3 euros, tot i que es pot adquirir una invitació gratuïta accedint a la pàgina web del certamen. L'Escola de Cultura Pràctica ha celebrat aquest dijous al vespre a l'antiga seu central de Caixa Terrassa l'acte de cloenda del seu 75è aniversari. En els últims mesos, el centre escolar del carrer Sant Pere ha viscut diverses activitats per commemorar aquesta efemèride. Una de les més destacades va ser el tradicional concert de Nadal que es va fer a l'Auditori Municipal. L'Escola de Cultura Pràctica es va fundar l'any 1940 sota la direcció de Carles Puig, mestre aleshores de l'Acadèmia Fuster, que va decidir començar una nova etapa com va ser impartir cursos de comerç i batxillerat. El patronat de la Fundació Cultura Pràctica fa 4 anys que es va fer càrrec de la direcció de l'escola i va introduir un nou mètode pedagògic que va tornar a reimpulsar la música dins del projecte educatiu. Actualment, el centre compta amb 700 alumnes, des de P3 fins a cicles de formació professional de grau mig i superior i programes de qualificació professional inicial. Moment ja per la informació esportiva. Avui és divendres, tenim un cap de setmana per endavant amb una agenda esportiva molt atapeïda. Moment ja per saludar el nostre company Joan Gutiérrez. Joan, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. D'entrada tenim un derbi aquest cap de setmana, aquest diumenge a Can Rosés. A Rubí s'enfronten Rubí i Terrassa. Tots dos equips encara no saben el que és guanyar en el que portem d'any. No, estan passant per una mala dinàmica. Però sempre és interessant, aquests partits a Can Rosés. Recordem que el Terrassa l'any passat o la temporada passada va estar durant uns minuts classificat pel playoff guanyant a Can Rosés, però després la combinació de resultats va fer que no es pogués classificar entre els 4 primers. Però ja et dic, un partit interessant el que podrem veure a Can Rosés, i és que el Terrassa està obligat aquest diumenge a guanyar davant la Unió Esportiva Rubí, com dèiem, si vol apropar-se a aquest playoff d'ascens. Serà un derbi comarcal marcat per les urgències de tots dos equips, ja que els de Julià García també necessiten els 3 punts per no caure en jocs de descens. Derbi comarcal d'urgències el que viurà aquest diumenge Rubí i Terrassa a Can Rosés. Els de José Luis Duque necessiten el triomf si volen apropar-se al play-off, mentre que els de Julià García, que només han sumat 2 dels últims 18 punts, també necessiten la victòria si no volen caure en llocs de descens. Després de la millora mostrada pel seu equip contra el Manlleu, el tècnic del Terrassa parla de l'obligació de sumar els 3 punts. Sí, yo creo que es una semana para dar un paso adelante. O sea, el margen de error lo tenemos bajo mínimos, todo lo que no sea ganar en Rubí no valdrá. El Rubí nos va a plantear un partido muy difícil, está en una situación también muy incómoda, donde está rozando prácticamente el descenso, y Rubí siempre es un campo muy complicado. Nosotros tenemos que, sobre todo, creer en la victoria desde el minuto 1 e ir a por ella.
El Rubí no guanya des del mes de novembre. La darrera jornada va perdre per 2-1 al camp del Granollers, un partit que li va passar factura. Fins a 5 jugadors no podran jugar per sanció i tampoc podrà comptar amb Sergi Estrada, que aquest dijous ha fitxat pel Terrassa. El davanter ja se l'ha pogut veure entrenant amb els seus nous companys. Estrada, però, no debutarà aquest diumenge. Duque tampoc tindrà els lesionats Marc Vilajosana, Uri Serra i Aaron, aquest últim amb molèsties musculars. Javi González està sancionat i el seu lloc al lateral esquerre l'ocuparà un dels darrers fitxatges, Marc Samper. En les properes hores, però, s'esperen més moviments amb la sortida d'algun jugador i l'arribada d'un pivot defensiu, un nou davanter i un jugador de banda. Carlos Calderiña Pavón serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs el Terrassa acaba de fer oficial el setè fitxatge en els darrers dies. Es tracta del davanter Joan Grassa, de 24 anys, que aquesta temporada estava jugant a segona B amb el Badalona. El jugador barceloní s'incorporarà dilluns als entrenaments amb els seus nous companys. S'espera que en les properes hores el club agarenc faci oficial la contractació d'un pivot defensiu i també un jugador de banda, tot i que no es descarta un defensa central. Recordem que dilluns es tanca el mercat d'hivern. En Joan Grassa, el Terrassa té les 22 fitxes complertes i si arriben més jugadors n'hi haurà d'haver més de dues sortides. Aquest dissabte reprèn la divisió d'honor masculina de waterpolo, competició que ha estat aturada durant 7 setmanes per la celebració de l'Europeu de Belgrat. El Club Natació Terrassa buscarà defensar el tercer lloc que ocupa ara mateix a la classificació en un escenari sempre molt complicat, com és la piscina del Real Canoe. Anem a veure imatges de l'entrenament que es va disputar ahir, que es va celebrar ahir a l'àrea olímpica. I haurà de fer amb els dubtes dels dos boies de l'equip, absents Agustí Periques i Ricard Alarcón, que arrosseguen molèsties. Els madrilenys sisens, amb només 3 punts menys que els agarencs, són un equip molt rocós a casa, per això es preveu un partit molt igualat. A la primera volta, els de Dida Covacho es van imposar per 7-3. El tècnic del Natació Terrassa creu que serà de nou un enfrontament amb pocs gols. Sí que és veritat que fora estan perdent punts, però a casa de moment continuen molt ben posats i ben col·locats. M'espero si fa un partit també bastant semblant, un partit amb molta intensitat. Som dos equips que juguem bastant a lo mateix, som molt intensos, som equips joves, som equips que tenim molta velocitat, tenim bona sortida al contraatac. M'espero això, un partit que hi hagi pocs gols, que predominin les defenses. Més complicat ho tindrà per puntuar l'equip femení del Terrassa, que arrenca la segona volta de la Lliga, rebent demà a les 4 de la tarda el segon classificat, el Mataró. Actualment hi ha una gran diferència entre totes dues plantilles i també d'objectius, ja que les del Maresme busquen plantar cara al Sabadell en la disputa pel títol de Lliga i també classificar-se per la Final Four de l'Eurolliga o de la Copa Lent. Les agarenques, en canvi, estan lluitant per no baixar de categoria. El conjunt de Xavi Pérez és penúltim, ocupant plaça de promoció de descens, però amb els mateixos 6 punts que el seu predecessor, el Dos Hermanes de Sevilla. El tècnic agarenc, que no podrà seure a la banqueta per sanció, és conscient de la dificultat de sumar en algun dels propers 4 partits, ja que ha de jugar precisament contra els 4 primers. La permanència, doncs, es començarà a decidir en el tram final de la competició. Ara estem empatades a punts amb les vuitenes, tenim el gol a Beraix perdut i per això ens hem quedat fora de la Copa de la Reina. Ens han penalitzat molt els tres empats que hem tingut, 2 aquí a casa i 1 a fora, i per aquesta raó ens hem quedat en aquesta posició, però l'equip ja va mostrar que els últims partits havia fet una gran millora i aquesta és la línia. Sabem que és difícil l'objectiu, però la nostra idea és salvar aquestes últimes 2 posicions. Si ens veiéssim involucrats en aquesta permanència, la disputaríem i segurament l'aniríem amb les màximes garanties. El primer equip de la Joventut Esportiva a Terrassa compta amb patrocinador a la samarreta. Es tracta del centre esportiu Q-Esport, un acord que s'allargarà fins a final de temporada. Diumenge les agarenques ja estrenaran la nova samarreta davant el Banyoles. Va, i feu un bon sol.
El centre esportiu QSport Urban Fitness patrocinarà la samarreta del primer equip de la Joventut Esportiva Terrassa. Aquest divendres s'ha fet oficial aquest acord, que s'allargarà fins a final de temporada. No hi ha cap contraprestació econòmica en aquesta sponsorització, però sí si totes dues parts continuen juntes la temporada vinent. A canvi de portar el nom de la samarreta, els dos equips sèniors de la JET podran utilitzar les instal·lacions del QSport per fer la preparació física col·lectiva o individualment. Els estem molt agraïts, perquè en l'època que estem és molt difícil que una empresa pugui dedicar i introduir-se, i més amb l'esport femení. Nosaltres l'esport femení, doncs, la veritat és que som un equip bastant femení, vull dir, tot el que és l'equip directiu i l'equip de coordinació del club és, hi ha majoria de dones, i en el nostre àmbit, doncs, col·laborar amb tot el que sigui l'esport femení per nosaltres, doncs, és, la veritat és que és un privilegi, no?, gairebé. L'objectiu dels nous propietaris de QSport, que es van fer a càrrec d'aquest centre el passat mes de setembre, és estendre les col·laboracions a d'altres entitats del teixit esportiu i social de la ciutat. I espero que, tal com deia la Júlia, no s'acabi... Doncs, Francesc, durant aquest cap de setmana, com deies tu, una agenda molt atapeïda, i evidentment dilluns farem un repàs de tot el que dona de si aquest cap de setmana. Molta sort també als representants agrencs aquest cap de setmana, després de la mitja marató que ja vam viure, sí, i vam gaudir fa tot just una setmana, dilluns passat. Evidentment. I veurem què passa amb aquest Rubí Terrassa. A veure com va. Joan, gràcies, bona nit. Vinga, i bon cap de setmana. Nit, igualment, adéu. La nova temporada de Música Moderna programa 16 concerts fins l'abril. Una programació plural, variada, de diversos estils i amb músics locals i d'arreu del món, amb la qualitat com a nexe d'unió. Molts dels artistes presenten disc a Terrassa o inclouen la ciutat en les gires que estan fent. Una programació plural variada de diversos estils i amb músics locals i d'arreu del món, amb la qualitat com a nexe d'unió. Així s'han presentat els concerts que formen part de la programació des d'ara i fins al mes d'abril de la temporada de Música Moderna a la ciutat. Des del seu despatx del carrer Fontvella, el regidor de Cultura ha destacat aquest divendres a la tarda la varietat d'una programació pensada per a tothom. Estem molt contents des de la regidoria de Cultura, estem molt contents amb aquesta nova programació de Música Moderna, perquè ho diem en la varietat del gust, i efectivament en aquest programa veiem molta varietat de grups, de molts estils, pop, rock, electrònica, música d'autor, etc. I la veritat és que ens omple d'orgull aquesta varietat. I llavors també especialment que comptem amb molt talent en aquesta promoció de la ciutat, i això també és una de les coses que ens encanta. En total són 16 concerts, 6 dels quals d'artistes de la ciutat. 3 dels concerts es faran a l'Auditori Municipal i la resta a la Nova Jascaba. 3 concerts més es fan en col·laboració amb el Festival Barna Sants. Molts dels artistes presenten disc a Terrassa o inclouen la ciutat en les gires que estan fent, com Sílvia Comas, que el 14 de febrer presenta l'últim treball a la Nova Jascaba, basat en l'obra de la poetessa Glòria Fuertes. També presenten treball al grup Blau Mut, un concert que convida a fer un viatge a través d'una música plena d'emocions i sentiments de la mà d'uns músics que es consoliden en els seus directes. Triángulo de Amor Bizarro torna a anar a Terrassa el dia 26 amb nou disc després d'una memorable actuació per la Festa Major del 2014. El cantautor madrileny Ismael Serrano també passarà per Terrassa el 26 de febrer a l'Auditori amb el seu nou disc La Llamada. També cal destacar l'actuació del cantautor uruguaià Daniel Biglietti, el concert infantil sobre les aventures de Rolf i Flo a Londres i l'actuació de la Gara Saxofon Quartet, un concert que es comparteix amb el Festival de Jazz. Una altra de les apostes per les tendències més actuals és el concert de música electrònica i visuals d'Albert Salinas i Pedro Pina, conjuntament amb d'altres artistes terrassencs, en un espectacle a la Nova Jascaba el 10 d'abril a partir de les 8 del vespre. Les grans bandes sonores del cinema obren el cicle Primavera Simfònica. L'Orquestra Simfònica del Vallès farà 3 concerts amb peces emblemàtiques per acostar la música clàssica al gran públic. La Passió segons Sant Mateu i la Novena de Beethoven completen el programa. El Centre Cultural recupera la programació de música. Ho fa de la mà de l'Orquestra Simfònica del Vallès, encetant així un nou cicle amb la voluntat de consolidar-lo en els propers anys. La Primavera Simfònica, així s'anomena, consta de 3 concerts amb peces emblemàtiques i que volen acostar la música clàssica al gran públic.
El primer d'ells, el diumenge 5 de febrer, és una selecció de conegudes bandes sonores del cinema, com Star Wars, La Missió i La Profecia, que en aquesta ocasió seran interpretades amb l'Orfeo Català. Aquest concert de música de cinema, a banda del que és evident que hem inclòs tota aquesta part espectacular de Star Wars, però d'una manera que no sol fer habitualment, que és amb l'element coral. L'1 d'abril, la Simfònica del Vallès pujarà a l'escenari amb quatre cors per interpretar La Passió segons Sant Mateu, de Bach, el cor de cambra d'Anton Bruckner, el cor Ciutat de Mataró i l'agrupació Coral de Mata de Pere. Per nosaltres és un repte, i ara ja si parlant com a Coral de Mata de Pere, un repte quan ens ho van proposar, perquè doncs, ens obliga a treballar un repertori potser més complex del que fem normalment, però és un goig poder treballar amb una orquestra i a part del concert de Terrassa, que diguem que en aquest cas és el nostre, perquè a Mata de Pere no hi ha cap espai per poder fer, almenys de moment, aquests concerts, doncs després també poder anar al Palau de la Música i poder-ho compartir. La Simfònica introduirà a La Passió segons Sant Mateu alguns passatges adaptats al català. I naturalment els cors i les àries són en alemany, però sempre procurem que abans del cor, abans de l'ària, hi hagi una petita declamació que resumeixi el significat, el sentit d'aquesta narració que en realitat volem explicar. El 27 de maig serà el torn d'una de les partitures més cèlebres de la història de la música, la 9a Sinfonia de Beethoven amb el cor de cambra de Granollers i el cor de la Diputació de Barcelona. Les entrades ja estan a la venda. Hi ha un abonament per als tres concerts per 64 euros, que suposa un 20% de descompte. Aquesta mateixa setmana ens fèiem ressò del relleu a la presidència d'Amics de les Arts, la marxa de Josep Casajoana i l'arribada de Jordi Xueca com a nou president. Jordi Xueca vol obrir més els Amics de les Arts a la ciutat i també atraure els joves. El canvi a la presidència de l'entitat del carrer del Teatre coincideix amb el 50è aniversari del Cor Montserrat, una de les seccions amb més prestigi. Recordin, doncs, Xueca substitueix Casajoana després de ser-hi 3 anys al càrrec. Jordi Xueca s'estrena com a president de l'entitat cultural Amics de les Arts, amb el repte d'obrir més l'entitat a la ciutat i arribar a un públic més jove que garanteixi un relleu generacional. La gent potser no sap que aquí hi ha 20-30 pintors que es troben cada setmana a debatre i a pintar, que aprenen a pintar, que fan estudis de model amb nus, que fan estudis de model per l'escultura. La gent no sap que hi ha un cor Montserrat que ven a cantar i que per tant fan un programa de música. O sigui, hi ha moltes coses que passen als Amics, que la gent no associa els Amics als Jazz, no? Per tant, potser això sí que ho hem de fer, no sabem com, ho hem d'avaluar, però sí que un missatge, que és molt fàcil, però no és real, és obrir més encara, si cal, els Amics de les Arts a la ciutat, que ens coneguin més. Però és un lloc obert a tothom, i per tant pensem que això serà una de les vessants serà aquesta, és a dir, intentar que aquesta joventut, que avui en dia té la cultura d'una altra manera, que la té amb un smartphone, que la té amb un mòbil, i per tant és molt difícil fer-la entrar a una entitat com la nostra, intentar oferir-los allò que potser volen perquè garantim aquest relleu generacional algun dia. Jo faig fotografia aficionat, però no sóc una persona que estigui als Amics de les Arts perquè sigui pintor, ni músic, ni escultor, ni literat, que són les branques més importants que toquem aquí, no? Sinó perquè, com jo, hi ha molta gent de la massa social en aquests moments superior als 400 socis, sinó que estem aquí simplement perquè pensem que s'ha de recolzar la cultura i l'art a la ciutat i que menys que fer-ho una entitat històrica i no amb vanitat per part meva, però de les més importants de la ciutat i més reconegudes a nivell ciutadà. El canvi a la presidència dels Amics de les Arts coincideix amb el 50è aniversari del Cor Montserrat, una de les seccions amb més prestigi que prepara diverses activitats commemoratives per aquest any. I després es farà una sèrie d'actes. El més important, el 8 de maig, un concert inèdit a la ciutat, amb unes partitures inèdites de diferents músics, que no s'ha escoltat mai, que es faran a l'Auditori de Terrassa, en el qual esperem omplir perquè serà un concert excepcional. Jordi Xueca substitueix a Josep Casajoana després de 3 anys al capdavant de l'entitat del carrer Teatre. Montse Martínez, fins ara a la Junta, assumeix la vicepresidència primera, mentre que la resta de membres, Antoni Amorós, Dolors Font, Ferran Peiró i Joan Utzet, mantenen les seves responsabilitats a la direcció. Dos terrassencs, Sergi Pérez i Calle Casas, opten diumenge als Premis Gaudí. Pérez està nominat en la categoria de millor pel·lícula per al camí més llarg per tornar a casa, protagonitzada per Borja Espinosa.
Calle, per la seva banda, pot guanyar l'estatueta per codirigir el curtmetratge Nada S.A. La xarxa de televisions locals emetrà en directe un programa especial previ a la gala amb entrevistes als protagonistes des de la catifa vermella. Aquest diumenge se celebrarà la 8a edició dels Premis Gaudí, que atorga l'Acadèmia del Cinema Català. Entre les nominades a millor pel·lícula hi ha l'òpera prima del terrassenc Sergi Pérez, El camí més llarg per tornar a casa. Protagonitzada per Borja Espinosa i Miqui Esparvé, la pel·lícula explica la història d'un home que surt a portar el gos al veterinari però que es deixa les claus a casa. El film, que ha estat molt ben rebut per la crítica, mostra en temps real les complicacions i el viatge interior que ha de fer el protagonista per arribar altre cop a casa. També opten a endur-se l'estatueta de millor pel·lícula Barcelona nit d'hivern, L'adopció i Un dia perfecte per volar. En categoria de millor curtmetratge també hi trobem un altre terrassenc, el dibuixant Calle Casas, que ha dirigit i coescrit Nada S.A. amb Albert Pintor. En aquesta història, el protagonista, que fa mesos que busca treball, troba per fi una oferta de feina d'una empresa en la que s'ha de dedicar a no fer res. Les produccions amb més nominacions són El rei de la Habana, Anacleto Gente Secreto i Truman. La 8a gala dels Premis Gaudí la matrà en directe a Canal Terrassa a través de la xarxa de televisions locals. La nostra companya, Laura Contreras, serà l'encarregada de recollir les reaccions dels protagonistes des de la catifa vermella. Ho podreu seguir diumenge a partir de 8:45 del vespre. El millor del cinema català en directe a la teva televisió de proximitat. Molta sort, doncs, a tots plegats. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona nit i, sobretot, molt bon cap de setmana. A reveure.